coneixes això, has imaginat mil cops, suposo, qui passava per aquí, què passava en aquests carrers entre 1700 i 1714. Com ens podem fer una idea de com vivien els barcelonins en aquella època? Home, estaven molt a prop de nosaltres en moltíssimes coses, a tots els temes fonamentals ho estaven, d'aquí per mi l'interès contemporani d'estudiar-ho, i estaven molt lluny en unes altres, no? Això ho podem imaginar aquí o en qualsevol altre lloc de la vella ciutat emmurallada. Aquí tenim una especial sort, però sembla que s'hagués posat el mercat del Born el lloc que més bé ens anava per explicar la ciutat i la societat del període, perquè ha anat a parar en un lloc que podem considerar com una cruïlla de barris, en el qual hi ha un fragment de la part marinera portuària, que estaria allà baix, en les illes dites de la Ribera. Després hi ha la part comercial, que estaria en el Bornet, que el tenim aquí a la nostra esquena, amb alguns comerços molt importants, i la part, entre cometes, industrial, que aquí quedaria representada pel Recontal. Fins i tot hi hauria un trosset de el que podríem dir també la perifèria. I després una cosa molt important, i que també he tingut molta sort per explicar el conjunt, i és que en aquell moment, això jo he dit alguna vegada, broma una mica en sèrio, que això era el 22 al roba del segle XVII i principis del XVIII, perquè era un espai en transformació, on s'estaven desplaçant des del centre comercial, diguem, tradicional del tèxtil, que estava a la Llotja, carrer dels Canvis, etc. S'estava desplaçant bona part d'aquest centre, o s'estava doblant aquest centre, en un altre amb els negocis emergents, bàsicament l'aiguardent i els negocis de la drogueria, bàsicament el tabac. I aquí, justament, una mica més avall, en el carrer de Bon Aire, es concentren els grans mercaders de finals del XVII, principis del XVIII, dedicats a l'aiguardent. Aquí, bàsicament, s'hi feinejava, s'hi treballava, s'hi negociava... Bueno, sí, bueno, una mica... Però també passaven coses, que passaven coses pitjors. Era una ciutat molt conflictiva. Anava a dir... Per tant, hi passava de... No em vas explicar una... Hi passava de tot. Em vas explicar un fet luctuós que va passar per aquí, però... Sí, tenien... Home, era una ciutat en la qual tots els homes tenien una arma o diverses a cases, per tant, era una certa... Hi havia una certa facilitat en que aquesta arma sortís de les butxaques o de sota les capes i s'utilitzés, no? La cort del veguer, que era una autoritat reial, està plena de processos, des de les coses més petites, com bufetades o insults, que es resolien aquell mateix dia, fins a homicidis, diguem. Si és veritat que jo vaig explicar un homicidi aquí relativament a prop, que implicava doncs, a joves una mica interessats, diguem, tots per una mateixa jove, que era precisament una jove prostituta. És a dir, que aquest nivell de conflictivitat era absolutament evident. També per enveja d'alguns polítics actuals, la justícia aquesta era molt ràpida, l'altra lentíssima, la gran justícia era lentíssima, però la de proximitat era extremadament ràpida. És a dir, que jo dono ara a tu una bufetada, espero no fer-ho, i a la tarda anem els dos al veguer i decideix què s'ha de fer amb mi, sobretot. On som ara mateix? Ara som al pati de la Casa dels Boixadors, que era propietat de Pere de Montoliu, un tarragoní, i aquesta gent era una gent important. En aquest moment de finals del XVII i principis del XVIII hi van viure els cònsols d'Holanda, que eren uns comerciants, cònsols d'Holanda a Catalunya, uns comerciants de primera magnitud, importantíssims, i que van experimentar, com altres cònsols dels que després seran les nacions aliades de Catalunya a la Guerra de Successió, van experimentar si podien escapar dels francesos, per dir-ho així, en el tema de fer aiguardent, a base d'intentar-lo fer a Catalunya. I aquí al darrere va instal·lar el Joan Quies i l'Arnold de Jager, aquests dos holandesos, van instal·lar una olla d'aiguardent. No tenim l'olla, però tenim el forat on anava posada, en la qual van fer les primeres proves de si això sortia a compte, que sortia a compte, i després ells es van instal·lar també al Camp de Tarragona, a Vilaseca, etc., on van tenir alguna fascina o fàbrica d'aiguardent. Per tant, estem en un lloc que, com passa una mica amb tota la resta d'informacions, podem explicar des de la cosa més de detall de com era la casa, com es vivia, o què li passava al criat del Joan Quies, que per cert era molt aficionat a les dones públiques barcelonines, pel que diu la documentació. Podem anar a aquest nivell més o interessant o divertit, com vulguis dir-li,
però podem anar fins a anar a buscar les arrels o part de les arrels, en aquest cas les econòmiques, de la Guerra de Successió. He llegit en algun dels teus llibres que destaques, per una banda, la religiositat dels barcelonins molt extrema durant la guerra es manifesta especialment, i però a la vegada Barcelona és una ciutat molt festera. Terriblement. Terriblement, ho digui el sentit positiu. Sí, sí, sí. A veure, és una societat de contrastos i ens costa, a mi m'ha costat, i em costa encara, perquè encara que no ho sembli, soc del segle XXI. I és una societat de contrastos, especialment amb això que dius, perquè és una ciutat molt religiosa, evidentment, però al mateix temps és d'un excés en les festes extraordinari. I això es mostra claríssimament en el cas del Carnestoltes, en els quals els de Barcelona, que eren els més famosos del moment a Europa i els més, per dir-ho així, desmadrats, es feien unes coses anti, o en broma, o de crítica, o de burla de la religió, que ara mateix no tindríem el valor o les ganes de fer-les perquè eren extraordinàriament excessives. Clar, tu veus el que fan, imitant pel carrer joves, estudiants i fadrins, imitant actes religiosos d'una manera molt grollera, que ara no entrarem en detall, i sí, recordes que hi ha una Inquisició, que hi ha, etc. Per tant, aquest contrast existeix, jo crec que tirant cap a la festivitat i aquesta alegria. En el cas del setge passa una cosa interessantíssima d'entendre, i és que aquest equilibri entre la repressió de la festa i la festa bascula claríssimament cap a la religiositat, perquè, home, s'han de portar bé, han d'evitar tots els pecats que han fet, no sigui que Déu decideixi anar en contra d'ells perquè no es porten bé. Per tant, hi ha una basculació claríssima cap a la ciutat aquesta. Això es nota també en la indumentària, que la indumentària barcelonina és acolorida, etc., i les senyores es visteixen de molt més colorida que Castella, per exemple. No? Home, aquí es parlava de la... Però per influència de, sí. De què? De qui? Els francesos? Dels italians? Barcelona està molt a prop d'Itàlia, molt a prop de França, no? I per tant, tothom rep en aquell moment influències de tot arreu, també rep influència Catalunya de Castella, evidentment. Però aquí, a la documentació queda de forma claríssimament patent, es parla de la moda espanyola i sempre acaben sortint roba negra, que aquí mateix, fins entrat al segle XVII, era també força present. Però al llarg del XVII, la presència del color va augmentant d'una manera molt, molt, molt considerable, i al final això és una explosió de color total. I ja per acabar, ens pots dir alguna cosa de com administraven, si en tenien, el temps lliure, els barcelonins de l'època? En tenien, i molt, diguem-ho, a dues escales. A l'escala de cada un dels dies, un dia laborable, per exemple, és quan acabava la feina, que començava molt d'hora per aprofitar la llum solar, com és lògic i natural, doncs quan acabaven els padrins, la gent jove, doncs anava a la taverna i allà s'hi jugaven al beure, jugant a cartes, per molt que estigués prohibit, etc., i feien totes les animalades que tocava fer per divertir-se. Estava prohibit el joc o estava prohibit apostar? No, estava prohibit a les tavernes, perquè allò acabava sempre malament, ja. Però en canvi anaven, t'ho anava a dir, a jugar a llocs oficials, privats però oberts al públic, que es deien triquets, i anava a jugar al billar, a jugar al joc de les raquetes, és a dir, amb una raqueta molt semblant a la de tennis, en un joc molt semblant al jeu de pom francès, per dir-ho així, o a jugar al joc de l'argolla, que encara juga, per cert, a Itàlia, que jugava al terra, i allà, sobretot, a part de jugar i veure jugar, anaven a apostar, que era la gran bogeria catalana i barcelonina.